Ei, hola, bon dia. En l'Eva ja està bé. Bueno, bé. No gaire bé, però vull dir que està viu. La Hans l'ha descrit com un tossut que no sap morir. Pobre d'ell que es mori, pobre d'ell. Ara, no sé si podrà fer res, perquè, o sigui, està molt fotut i l'Eren va per feina, m'entens? Ara s'han trobat amb la Pic i un comandant marleià, crec, a veure si tots plegats tenen alguna estratègia. Després, l'Armin pensa igual que jo. En Connie no pot fer el que està fent. No, ahir se'n va a buscar-lo, crec que amb la Gavi, no ho sé segur, però ben fet. I terrible el que ha dit quan estava amb la Mikasa. Ha dit, li direm a en Connie que la seva mare ja es pot quedar com un tità, panxa en l'aire de per vida. Vale. A veure què et diu en Connie. Va fort l'Armin. No, perfecte. El que passa que llavors la Mikasa li pregunta que què pot fer ell i es comença a estressar perquè veu que és un merder tot plegat. I llavors, per altra banda, hi ha un Floch, vale? Que què vols que et digui d'en Floch? Rebel. Vull dir, està matant gent així per tenir autoritat, vale? Bàsicament. En Jan està allà que no sap què fer. Ai, de veritat que no entenc per què l'Eren va confiar en ell. No. O sigui, abans que l'Armin i la Mikasa, saps? No ho entenc. I s'ha explicat una mica el passat de l'Annie, que ha estat bé, conèixer una mica d'on ve i els seus orígens, i que ara el que té clar és que vol tornar a veure el seu pare. Però diria molt que el seu pare han ensenyat com es moria. Perquè, o sigui, el que passa és que els aldeans que estan fora de l'illa estan avisant els marleians de tu, que està vinguent l'Eren i ens xafarà a tots. Però què passa? Que no els hi fan cas. I, bueno, ja s'ho trobaran, vull dir. I el pare de l'Annie era un aldeà que s'havia rebel·lat. I em sembla que han tingut poca paciència amb ell. I això és tot. Vinga, ens veiem al següent episodi. Vagi bé.